Al darrer Telenotícies vam parlar del menjar a l'Aio. Patates, quinoa, mazamorra morada... Quina gana! Però sabíeu que a l'Aio no és tan fàcil aconseguir aliments com aquí? Estan a 4.000 metres d'altura i fa molt fred. Això fa que sigui difícil conrear moltes coses. Per això cultiven sobretot patates i quinoa, perquè són plantes que resisteixen el fred. I les fruites i la verdura. Han de portar-los des de pobles que estan més avall, on fa més calor. Això vol dir que allà el menjar no sempre és tan variat com el nostre. I per això, amb el nostre projecte solidari, els ajudem a millorar la seva alimentació. Com us donaré